Soc Anna Egea i llegiré el Psalm 49. Per al director, per als fills de Coré, Psalm. Escolteu això, tots els pobles. Escolteu atentament, tots els que habiteu al món, tant plebeus com nobles, tots alhora, rics i pobres. La meva boca parlarà saviesa i la meditació del meu cor intel·ligència. Inclinaré la meva orella a un proverbi. Expressaré el meu enigma, el so de la cítara. Per què hauria de tenir por en els dies dolents, quan la iniquitat dels meus enemics m'envolti? Els qui confien en llur força i es glorien en l'abundància de llur capital. Cap d'aquests no pot redimir de cap manera el germà, ni pagar a Déu el rescat per ell, perquè la redempció de l'ànima d'ells té un alt preu i no s'acabaria de pagar mai, a fi que pugui viure per sempre i no vegi la corrupció. Perquè veu que els savis moren, l'insensat i el desassenyat pareixen igual i deixen la seva riquesa d'altres. En llur interior s'imaginen que llurs cases duraran per sempre, les seves residències continuaran de generació en generació. Anomenen les terres amb llurs noms. Però l'home no perdura gaire en l'honor. S'assembla a les bèsties que desapareixen. Aquest és llur camí, naciesa per a si mateixos, i els qui venen darrere d'ells es complauen en la boca d'ells. Selah. Com ovelles, han estat assenyalats per al sepulcre. La mort serà el seu pastor, i els justos tindran domini sobre ells al matí, i llur ostentació es desfaran al sepulcre, lluny de la seva mansió. Però Déu redimirà la meva ànima del poder del sepulcre, perquè ell m'agafarà. Selah. No tinguis por si un home es fa ric, quan s'engrandeix la glòria de casa seva, perquè quan mori no s'endurà res, la seva glòria no baixarà amb ell. Encara que durant la seva vida es beneïa a si mateix i els homes et felicitaven quan et beneficiaves a tu mateix, arribarà fins a la generació dels seus pares. Mai més no veuran la llum. L'home que viu en l'esplendor, però que no té enteniment, és semblant a les bèsties que desapareixen.